bicicleta. Ho van carregar al cotxe tot, pum, pum, i es van sentar allí. Van fer unes curves, uns altres revoltes, un altre camí així estret, i camí de terra per arribar fins al poble. Finalment, després de temps del cotxe, perquè no sé què passa, que els pobles sempre estan dins de les ciutats, estan tots dalt de les muntanyes. Van a baixar, quina mal d'esquena tinc. I van a baixar les botes del cotxe, i quan van arribar, sabeu què van veure? Van veure 3 dones allà assegudes al carrer, perquè els pobles, sabeu què? Vivim al carrer. Vivim al carrer. I les dones estan allí xafardejant, fent barsella i prenent la fresca. I quan van passar, sabeu què li van preguntar a Irana? Li van preguntar, xiqueta, i tu? De qui ets? Perquè els pobles tots tenim els noms, tots els coneixem, i li pregunten si tu faràs seràs d'algú, Diuen, xiqueta, i tu de qui eres? Bé, després d'aquell viatge llarg i farragós,